que saludem des del camp municipal de Venècia, Argina, quan han fet acte d'aparició els dos conjunts, la Unió Esportiva Argina i l'Elche Club de Futbol, partit corresponent a aquesta lliga de divisió d'honor de juvenil, i quedem a gaudir de lo que és este encontre. Ja saludem a Vicent Cucarella, que ens acompanya com sempre. Vicent, què tal? Bona vesprà, Pasqual. Efectivament, aquí estem al municipal de Venècia, on anem a oferir-los totes les incidències d'aquest encontre entre la UD Alcira i l'Elx Club de Futbol. Una UD Alcira que arriba a aquest encontre en la tranquil·litat de tindre assegurada ja la permanència un any més per a aquesta divisió d'honor en la que milita en el grup 7. Un Elx que enguany, pues, no està seguint l'Elx que sempre hem estat acostumbrats a veure i dalt en els primers llocs de la classificació, però per qual de totes formes un Elx que té que vindre també a buscar els tres punts, assegurar la permanència ja d'una, i per tant encontre molt competit el que anem a veure. I quin 11 va eixir Nacho, l'entrenador de l'Elx, en este encontre, Vicent? Pues mira, va formar en Lute en la porteria: Roldán, Salinas, Nacho, José, Diego Santos, Johnny, Gallardo, Manu i Bri. Ixe és l'11 inicial. Després a la banqueta tindrà a Arnau, a Montpó, a David, a Alexis i a Sacha. Són els jugadors que estaran en companyia de Nacho allí a la banqueta. I per part del conjunt blaugrana, que va formar en Rubén, en porteria en Brian, en Adrián, que és Miqui, Brian, Huertas, Jimena, Carles Boro, Marcos, David, Edu, el jugador de Tavernes de la Valldigna, i Lluís. En la banqueta seran Salva com a jugador, Torrado com a porter suplent, el davanter Zazo, Raúl, centrocampista, i Jaume, els dos 11, i l'encarregat de dirigir l'encontre, Vicent, el trio arbitral. Pues va estar encapçalat per Francisco Miralles i estarà ajudat com a assistent per Nico Cebrán i José Manuel Gordillo. I també s'acompanya el míster Tari, què tal? Leo. Bon matí, Pasqual, moltes gràcies. Pues mirant este partit, que va ser, penso que interessant, perquè el filial sempre tenen coses bones, algun xoc destacat. També reconeixer el Cira, que ha fet una gran temporada de moment, té la permanència quasi assegurada, i anem a veure si disfrutem d'un bon matí de futbol. Mira, Leo, per lo que estem mirant, l'Elx decididament en tres centrals i sense lateral darrere. Sí, porta un pivot davant, ahir el veurem, que serà incomparable. Són sistemes de xoc que van variant i van mirant. Han vist tres centrals i un pivot per davant, 4-1. Sí, això és que volen jugar a l'atac, i és un sistema de xoc per aportar més gent al mig del camp i davant. Últimament això de jugar entre centrals i dos carrileros avançats està de fer cas de moda. Està de moda això perquè ja fa anys el Barcelona jugava així, quan estava en l'època bona Dani Alves era un carriló per la banda dreta i ara Jordi antes a Vidal, i això se va copiant. Els bons equips, els bons esquemes, sempre els entrenadors del futbol base pues, van copiant-ho, i si tenen els homes ideals, ara en aquest moment en veiem quatre, Cuco. Sí. El tira en alguna baixa, Vicenç, o la de Palatí, tots esperem veure avui el davanter de moda d'esta categoria de divisió d'honor, Palatín, i que no pot estar en aquest encontre per acumulació de targetes. I després, pues, Viñales, el jugador d'origen de Sueca, encara que ell està empatronat en Sollana, pues, poc a poc va entrant d'una lesió que el té apartat ja dos mesos del terreny de joc. Aquestes són les baixes que té este conjunt al Cire. Efectivament, Pasqual. Bueno, pues ahí está. Sí, diem, ara dius, ara n'hi ha quatre, claro. Jo en el central, però sempre atentos a que es gent de la mitja. Es reposicione en els laterals immediatament. Veu, ja es diuen una altra vegada, els tres de darrere. Bueno, pues ahí está, Joan de Lelche, trau el balón des de darrere, era Jani el que la toca, este la canvia per a Diego, Diego que la envia llarga, repa ahí el balón Bri, que encara al defensa de la UD Alcira, encara a Brian, balancen per dins i ha tret el córner. El primer córner. Primer córner de l'encontre favorable al conjunt il·licità. Però ahí està el córner que es disposa a treure amb el dorsal número 8, Johnny,
contra la porteria que defen el porter de l'Argina, Rubén. Ahí va. Balón que va al punt de penalti, li rebutja la defensa de l'Argina. Intentava tirar. Recuperació molt pronta del conjunt. Blanc i verd, deixa franca verda, camiseta i pantaló blanc, deixa franca verda, és l'Elx Club de Futbol. Ahir volia el capità Edu fer-se el baló, l'endarrerit. Per a que jugui Jimena, avui entre línies defensives, jugador, és el dorsal número 5 de l'Argina, que habitualment ve jugant en el centre del camp junt a Carles, i que avui ho té que fer de central la companyia de Huerta, que és el que rep el baló. Ahí està Huerta. Huerta que obri a l'altre costat, on es troba Miqui. Miqui, que és un central també, que està fent una extraordinària temporada en el... L'Argina també juga en tres centrals, eh? Els jugadors juguen en Miqui, en Huerta i en Jimena, eh? Són tres jugadors en dos laterals en el carril llarg, com és en Brian, que Brian té un carril arribat fins a l'altra porteria. Sí, efectivament, Pasqual. I David, doncs mira, de la baixa de Palacín, David, que és un extrem superelèctric, superràpid, està ocupant la posició del nou de l'Andercentro. No és un jugador que m'agrada ell, paraet ahí en davant. Ell el que li agrada és córrer la banda. Ahí se'n va, serà amb molta velocitat. Bueno, pues senyal a córner, una altra vegada. Ahir ha estat el baló ja dividit, no ha pogut arribar Rubén a treure-lo, Edu Alberola estava peleant-lo i finalment senyala córner favorable al conjunt il·licità. Ahir veiem que porta el dorsal número 11 i acaba a canviar, està intentant foradar per aquesta banda i ha aconseguit en les dues jugades dos córners. Sí, és Bri. L'Orsal 11. Bueno, doncs ahí està el córner que treia Joni, el baló que queda ahí fora, el xut directe a porteria que tracta d'empalar ahí Santos i se'n va desviat junt del marc de Rubén que treia baló llarg a través de la línia de camp. Ahí està el baló que bota, l'acaba replegant allí Lluís. Lluís l'envia per davant per a que siga Marcos. Este no pot aguantar, l'àrbitre no assenyala res. En el baló la 1 del Girona encara és Jime el que l'agarra, la deixa sobre Adrià. Adrià canvia, Huerta. Huerta de nou Adrià, així està Jime a l'esquerra, el baló li va a Jime. Jime, que està mirant a vore, no vol, l'envia per allà, sobre Adrià de nou, que està de central de l'U del Cire al mig de l'eix de la defensa del Cirenya. És Huerta, que vol anar-se'n per al mig. La toca sobre Marcos, Marcos Lauri. La vol ficar ahí al punt, atenció, ahí està, i ara sí que serà el primer córner favorable a l'U del Cire. Bueno, ja s'ha acostat en la Unió Esportiva del Cire, la porteria que defen el porter de l'any, el Lute. Primer córner, 2-1 estarien en aquest marcador. El córner, allà va el conjunt blaugrana a fer aquest valor que posa en el segon pal. Ui, ha estat la cabotada d'Adrià, que ha despejat Lute en apuros a córner. Seguia Adrià, Josep Adrià, tots ho diuen Miqui com a jugador, este dorsal número 2. Ja estan empatats a córner, Pasqual. Sí, estan empatats a córner i empatats a zero, mister. Bueno, doncs ahí va el córner que es va traure. Sí, ahí està Edu i Carles, a veure. Doncs trau Edu en llarg, al segon palo. Entra de... Entra de raere. Boro, el baló que queda solt. El pot recuperar el porter de l'Elx, Lute. Baló sense problemes per al porter il·licità. Ahí està Lute, que deixa en Curtis de la seva àrea. Arriesga l'Elx, volguem treure el baló en curt. La pressió que no arriba està dalt, allà va fer la Boro ara. El baló que és despejat, el manté l'Elx, la posició de la pilota. Baló llarg sobre l'extrem, allí la toca molt bé. Sobre Gallà, Collado, atenció a este, la fica. Collado, volia ficar un baló superperillós sobre Brice,
però afortunadament el rebot ha favorit a Rubén, el porter de l'U del Cirà. 7 minuts ja, camí del 8 d'esta primera part de l'encontre que els oferim des de l'estadi municipal de Venècia del Cirà, i el míster Leo Tarín, en estos 8 minuts, quina valoració fa? Bueno, jo he fet una valoració que els dos equips volen començar a manar al centre del camp. Ahir veiem aquestes defenses que estàvem comentant. Defenses que estàvem comentant que s'incorporen, són tres, però tenen un pivot davant. Després l'Alcira també té el mateix sistema. I entonces, de moment, estan intentant els dos a veure qui acumula gent al mig del camp per a, en una contra o en un canvi de ritme, comencen a ja fordar porteria, perquè ja han vist... Jo penso que el partit és de gols, perquè els dos equips estan basculant i anant a buscar la porteria contrària. Però el porter que entraurà... El porter de l'Elche, Lutia, tot l'Elche en el cap de l'Alcira, i molts homes per davant del baló, havia tocat Bri, no arriba amb el dorsal del Callado. I ha falta. La falta clara perquè se desentén del baló per a fillar el jugador de l'Alcira i que este no puga, i que Boro no puga fer-se en el baló. L'àrbitre ara de l'encontre, Francisco Miralles, que està, digue-los, a la banqueta de l'Elx, que tranquils i callaets, que l'àrbitre sí. Ahí està Edu Roberolo, el de Tavernes, el capità de l'U del Cirà. Que gran temporada d'Edu en este conjunt juvenil de divisió d'honor. És un jugador que l'ha posat de rosqueta per davant. Sí, sí, té un guant en el peu. Mira, mira, mira que valor. Mira que valor. Ahir a la frontal de l'àrea acaba traient l'Elx. Vol pujar a l'atac. Trata Boro de frenar conforme pot. A frenar Boro, però assenyalant falta favorable al conjunt d'Elx. Era la falta feta sobre Johnny. Boro Rivera. Sí, senyor. Boro Rivera. A tres ja. Roldón. Deixa el baló ahir sobre el seu central. Este l'aguanta a vore. L'Elx no vol enviar baló llarg, vol treure la xuada darrere la porteria. Està enxuant a terra la pilota, va un pivot quan està en la defensa de 3 i els dos laterals la xuen bé. Una pregunta, Cuco, notaràs el Cirà a la baixa de Palací per ser un home important, un home que fa gols? És precís que la note, perquè jo et diré per què. Perquè el nostre Palací obliga a David a estar ocupant la posició de 9. Quan David en l'extrem és terrorífic, és superelèctric, és un xor que torna loco a qualsevol lateral que li fiquen, que han d'acabar canviant-lo perquè David és molt bo de l'estrem. I llavors no està en la seva posició i Palací tampoc està per fracció i té que notar davant la baixa d'aquests jugadors. I el sistema de xoc és el mateix, Cuco, tu que has vist més a l'Alcira? No, en David no pot ser el mateix, perquè David veus que és un home de poca corpulència, no tot i altura com Palací. Palací té molta altura, és un 90 i pico, i protegeix molt bé el baló. Sí, entonces ara més baló a terra, perquè este jugador que tu dius, que jo veig que té un moviment tremendo, és un home que té bona velocitat, bon desmarque, serà més un atac combinat, una paret, i a ficar-se dins i buscar el punt de tir a gol. Efectivament, doncs... La sort que té l'U del Cirà, bueno, la sort no, se va guanyar per mèrits propis, no, Pasqual? L'estar en una posició que ja pot jugar amb la tranquil·litat de tindre la categoria totalment assegurada. Per supost, té una plantilla, com jo, blaugrana, molt compensada. Dos porterets, no sabem qui és el titular i qui no és. La passada jornada jugava Torrado, avui ho fa... Rubén, i cada setmana juguen un, tampoc està en Riera en el partit. Que això és gran, que això és gran que un equip tingui dos porters i que igual té que sigui un que l'altre ve a la porteria. Sí, això té un avantatge grandíssim perquè és dos xavals, perquè és una llàstima que un xiquet ara en 16-17 anys en Lliga Nacional juvenil li dones banquillo. Entonces l'entrenador millor més listo va variant-los perquè els xavals no parin la il·lusió, perquè és molt bonic que els xavals siguin progressant i a veure si l'any que ve ja acaben de juvenils, ja tenen camins diferents. Efectivament, una treballa important era a Riera, com deia Pasqual. La de Lucho també, que després d'haver tingut una fissura en el peu es va tornar a lesionar este xaval, també un jugador de banda a tindre en compte i que avui no està tampoc en l'equip. En Riera és un
jugador que pot jugar de lateral o de central, però en una talla impressionant per a jugar ahí en aquesta línia de 4 o de 3 que posa l'entrenador de l'Argentina. És a dir que Palacín podia jugar de davanter, podia Vicent, David a un extrem i Lucho a l'altre. Entonces, pues, tres homes d'atac que defenen, però també ataquen molt bé. I aquest és l'èxit d'este juvenil. Una bona defensa amb dos bons porters i una sèrie de moltes variants en el mig del camp. Ximena, que està jugant avui per de central, entre mig de les defenses, pot jugar acompanyat de Carles en el mig del camp. Hi ha unes barres variacions molt importants en aquest... Tàcticament, és que el juvenil de l'U del Gira, tàcticament, Leo, jo crec que està molt ben estructurat. Ara mateix estàvem mirant, veus, de jugar en una línia de tres centrals, estàvem mirant una línia de cinc homes, veus, de cinc, i tres per davant i dos, cinc, tres, dos. Això tot és tindreu mama, tindreu estudiat i els sistemes, per canviar conforme te vinga el contrari. Sí, una de les coses que jo he valorat sempre és que l'Alcira, primer equip, parle ara, des que està Pau Quesada, pues l'equip ha canviat, juga més, incorpora, hi ha moviments de jugadors, com el que ha dit Cuco, a vegades són defenses de tres, però ràpidament, si els laterals apreta l'equip contrari, s'incorporen, és defensa de cinc, i a vegades, pues, quan tenen la pilota, pugen dalt, i és defensa, i és línia de mitjos de cinc, i els homes van variant on la posició de la pilota sigui millor per a ells per a construir un bon futbol i tindre avantatge numèrica en totes les zones del camp. És físic, treball i jugadors intel·ligents, Cuco. Ahí està Joan Telelx, endarrereix el baló per a ser des de darrere en el control del baló. És en Roldán. Roldán posa-la ja el baló per dins per a que siga Johnny. Johnny a l'altre costat, on es trobava en Diego. No, és el control, es disposa a tirar. I el baló que va a les mans de Robert. Ahí s'acaben els atacs de l'Eix. Quan arriba la defensa és quan ahir pues, tenen moltes dificultats perquè la defensa de la gira no deixa massa espais per a que arribi l'Eix. De moment hi ha primer quart d'hora d'aquest encontre. I estem veient un encontre mister entretengut, no? Sí, és un encontre que els dos equips volen imposar el seu ritme de xoc. Baló a terra, ben jugar sempre, ninguna sabata han vist pegar, si no és una jugada d'una contra o alguna cosa. Però tratant de jugar bé, jugant les ratlles, jugadors habilidosos, gent que se desdobla, que és el bonic en futbol. Des d'esta panorama que tenim nosaltres veiem els moviments i veiem que l'equip pues, està molt ben treballat i això és important perquè aquests jugadors quan comencen a anar l'any que ve a altres equips sàpiguen el que és un sistema de xoc, el que és combinar les jugades i això estem parlant ja de juvenils d'elite. Efectivament, és la màxima categoria del futbol juvenil. Bueno, pues ahí está el chef banda, ara favorable al conjunt d'ells, que van a votar sobre la porteria de la U dels Graunels, que no així ni molt menys a guardar la roba en la vora, així un Els a buscar el partit, i perquè està pues, en les condicions que encara té que sumar punts per a tindre la categoria assegurada. Doncs pues ahí està, el banda favorable a l'Elx, el valor que volia buscar ahir el davant del centre a Collado, el valor ara que despega la defensa de l'Alcira, rebutja de cap Nacho, el valor que continua controlant el conjunt de l'Illicità, finalment se perd, és Huerta que l'envia per a dalt, allí està Boro, allí està David, el valor que rebotat, torna a acomodar-se-lo el conjunt il·licitat per mediació de Diego. Este la canvia al centre de la defensa per a José i se del baló, baló ara per a Manu. Manu que se'n va per a dalt, aquesta Manu té per al costat a Bri, és el que li arriba el baló, Bri de nou sobre Manu. Manu que la juga al mig, centrocampista, ahí està ara Nacho. Nacho que l'obri, la deixa per darrere per a Roldón. Roldón que la torna a canviar sobre Nacho. No arriesga el baló. L'Els vol jugar-lo en claritat, vol mantindre el baló en el peu i vol fer el pas de segur a porteria. Baló finalment ara, que no troba destí i
Rubén, el porter avui de la U del Cira, que és el que la trau, sobre Huerta. Huerta la deixa Adrià, Adrià a Jime. Jime tenia Brian, però preferís tornar a jugar en Adrià. Este canvia a Huerta per la banda dreta de l'atac de la U del Cira. Baló que controla Carles. Carles l'envia pa' que dalt, la fica allí Lluís i el baló a les mans de Lute. 18 minuts ja d'esta primera part i l'empat continua 0 en el marcador. Aproximació a les porteries, però ocasions no n'hi ha hagut en estos 18 minuts que portem. Estan els dos equips controlant els davanters ben col·locats en defensa, Leo, i Estan dominant el centre del camp els dos equips. Posicions llargues per part de l'Eix, ben jugat a futbol. Posicions llargues per part de l'Alzira, combinant, jugant bé a futbol. Anem a veure si això en una jugada a valor parat se decideix un sac de banda o un sac de córner, a veure. Però el que més no hi ha fallos, no hem vist ningú fallo en defensa ni ningú fallo en algun valor al mig del camp. Hem vist un futbol triangulejat, buscant posicions llargues, assegurant passe i xuant per les bandes. Falta que entren un poquet més els homes d'atac i de qualitat de la gira, com Edu Alverola, i està Brian, dèiem abans que és un jugador que arriba molt bé a la porteria contrària. Ja han vist dos xuades, valors llargs, i es veu que els xavals a vegades s'obliden un poquetet que Palací no està, perquè en les dues balonades llargues l'avantatge ha sigut per al defensor de l'est, perquè l'agrada. Hi havia una contra molt bona i un córner que se va produir. La centrada era molt bona. En el que està fent ara de Palací, que és el que el xor que Cuco ha dit que treballa molt bé, que David, en una velocitat bona, canvi de ritme, ja anem a veure este córner que mos depara. Ahir veiem que replega l'Els tot ahir baix d'espals, marcatge, tot el delantero centre el veiem el dorsal número 7, i recorridos i espentes i, bueno, el que passa en un córner. I de nou hi ha córner. Un altre córner, ja guanyem per córner, Pasqual. Sí, et falta posar, enxufar la boleta dins de la porteria de l'Ute. Una cobertura ben feta, per si hi ha una contra, una eixida. Ahí está la contra. Bueno, una altra eixida de valor que la recupera l'Alzira, perquè té els homes ben ficats, perquè té els homes ben ficats. Ahí está, ha anat el xoquei Lluís. Bueno, això és el que hi ha que fer, Pasqual, quan la cosa no estigui clara que hi hagi avantatge numèrica d'homes en contra, treure la pilota llarga, guanyar metres i no intentar fer una jugada tonta quan hi ha molta gent, perquè entonces pot errar en el passe i complicar-te la vida, perquè seria un tiragol d'ells. Han tret un valor llarg, s'han quedat parats i estem esperant d'altra vegada que l'Alzira, per banda dreta, per banda esquerra, intenti buscar la manera de foradar aquesta defensa. Les dues línies estan molt juntetes, van avant, punt de referència al valor, i sempre les línies de línia de mitjos i defensa molt juntetes. Obliguen ara a l'Alzira a buscar el porter, i este valor és el que jo dic, no està per l'Alzira. L'Alzira és un home que rep d'esquenes a l'Alzira. Ahir pareix ser que se quede, un altre xuga igual. Normalment els centrals d'estos equipos són homes d'envergadura en qualitat, i ahir, doncs, hi ha que baixar bola. Les defenses estan molt ben col·locades i molt ben sincronitzades. Jo veig dos equipos. El diumenge passat vam estar mirant l'Alboraya, o sigui, el Chemistí Alboraya, Racing, i veiem així un poquet més de qualitat en este partit, no, Pasqual? Ves jo que els jugadors intenten baixar la terra, es manegen molt bé, com dia Cuco, ara una defensa de 3, una línia de mitjos de 4 i 3 puntes. Hi ha que jugar amb valor, però a vegades tenim valor també. Tenim la pilota, decidim vosaltres el que hi ha que fer. Sí, amb valor llarg que arriba allí al lateral. Sí, ahir encara no ha guanyat ninguna, ninguna valor de que ha arribat, el xor de l'Alzira no ha guanyat ninguna. Entonces, és un sistema que a vegades en Palací li ficaria aquests valors, però si no, ara hi ha que intentar xuar-la més i buscar al banda dreta, que és el xor que pareix que trenca per ritme i per velocitat el sistema de xoc de l'Elx. Sí, hi ha alguns avui
representants que han vingut a veure Palatins, s'han trobat ara con la caldat a fer fotos a les alineacions, molts representants que busquen a Palatins però que no estava. I també a mi, perquè em llama molt l'atenció, que és amb el dorsal número 2, un dels centrals de la gira, Josep Adrián, Josep Miqui, que és un central molt segur, que va molt bé, que va molt bé al tall i és un central molt complet. Aquest dorsal número 2 de la gira. Aquesta lliga divisió de grup, Pasqual, està al Florete, està al futur, i així, el govern d'estos xiquets que estan verdets. Però n'hi ha qualitat, així està el futur, així els entrenadors i la gent que entén de futbol, el avió anem de mirar en un xor, un bon contra, un bon desmarque, i diuen, esta té qualitat, i per arribar, com per exemple el dorsal número 11, que està fent canvis de ritme boníssim. Sí, l'entrenament, això de la Xina, que també d'aquest dorsal número 9, coses bones, que els ojeadors que venen a vegades apunten, veuen tres vegades xor a xor, i ja diuen, este tio arriba, perquè són homes que han viscut futbol i han vist molt de molt de futbol. I el míster també, que venia a gaudir uns minutets de Palatín i no l'ha pogut veure. En l'encontre avui, que no està lesionant, està per acumulació d'amonestacions, però no pot estar així el jugador de la Unió Esportiva del Girona, Palatín. Un home pues que el seguixen molts equips de superior categoria. Pues ahí está jugant. L'Elx, ara per mirar això de la defensa que la trau, asseguro el don, el que la canvia tot a l'altre costat, este torn d'enviar així sobre Bri, Bri que acomoda el valor, té Bri a Brian davant, també té a Jime, estan tapant els dos, s'ajunta Edu Alberolo, que pressiona, fa que retrasi el valor, valor per a Diego, este continua obrint per al mig del camp, és ara Jani, el que la canvia tot a l'altra banda, valor que li toca Santos, el valor centrat al segon palo, la capotada de Brian tratant de treure-lo, i el valor ara que havia tocat a Ibrí directament a les mans de Rubén. I la bonica d'este futbol se veu que són equips que tenen entrenador de classe, són Georgia d'elit, de divisió d'honor, i és el que jo sempre els ha dit a entrenadors i entrenadors que per a mi saben de futbol, quan tu has dit, quin esquema vas a ficar? 4-4-2, i l'entrenador que sap de futbol diu, 4-4-2, això és un tòpic. N'hi ha moments del partit que és 4-4-2, n'hi ha moments que és 5-3-2, i n'hi ha moments que és 5-4-1, i depèn de la circumstància de l'encontre, el sistema que s'emplea. Uno no pot dir 4-4-2 i tot el partit que siga 4-4-2. No, té raó, jo te dono la raó, Cuco. Jo pensé que el futbol és variant, canviant. Si tens que atacar i a vegades estàs perdent per un penalti que t'han pitat, doncs tens que variar el sistema, buscar més gent d'alt, i els sistemes són flexibles i variables. Solament entrenant i diguem, mira, aquesta opció és una, si anem a... aquesta és l'altra. I això ho tenim clar ràpidament, veient que ara, des de ja categories juvenils, el que tu dius està imperant i està imposant-se. Els entrenadors que treballen això, doncs ja fabriquen jugadors que quan arriben més a una tercera divisió o una segon B, doncs saben el jugador que té disciplina tàctica i té els moviments que toca, i el futbol és canviant totalment. Doncs efectivament, valor ara per a Lute, el 0-0 continua en el marcador inalterable, 26 minuts, els dos equips treballant denodadament per a fer-se dueños de la sala de màquines del mig del camp d'on se fabrica el futbol. Les defenses de moment imposant-se a les delanteres i l'encontre molt disputat, perquè dos equips han eixit a buscar els tres punts. Ningú dels dos ha eixit a guardar la roba allà baix i a veure vindre. Els dos equips estan jugant a l'atac, ningú dels dos busca només que la contra, i quan només poden s'incorporen contínuament a l'atac. Valor per a l'Elche, la Chua Nacho, obri a l'altre costat sobre Salinas, és de l'envia llarga, valor per a Rubén, i 26 minuts, Pasqual, l'encontre sense gols, però interessant. Sí, sense gols, però el partit ha vist molt interessant també i molt entretengut el que s'hem vivit així en el camp de Venècia en este encontre de Divisió d'Honor de Juvenils, i que oferim per al grup de televisió l'Horta, la Ribera i València Capital, on podem veure aquest encontre
perquè hi ha equips de l'Horta i en equips de la Ribera i de València Capital en esta lliga apassionant de divisió d'honor de juvenils. Quan juga allí David a punt de perdre el valor, David rebutja la defensa, però ahí està Miqui per a fer-se un valor. Obrim per l'altre central, este s'apuja en Rubén. Rubén que ja toca en curt per a Quisca. Miqui obrint a la banda. Continua allí Carles en el valor. I a veure si una d'estes jo se llama David del camí de Rubén. Veis del gol! Primer gol que puja el marcador al minut 20. De David, David. Una obra maestra d'este jugador. Com li ha pegat el valor, míster, i ha enviat el valor. No podia arribar de ninguna de les maneres el porter Lute. Sí, hem vist que ha fet un canvi de ritme d'una jugada, ha driblat a 2-3, li ha pegat d'esquerra i ha agarrat una paràbola, però una paràbola perfecta, perquè era impossible parar. Pues el primer gol que puja al marcador i un gol per a tindre en compte i repetir, no? Perquè és un gol d'eixos que no es veuen tots els diumenges en els camps de futbol. Com ha canviat de ritme, s'ha canviat el valor de la cama bona i ha posat el valor templet on no pot arribar el porter, on fa mal. Allí baix de l'esquadra de la porteria de l'Ute. Pues al minut de 28 s'adelanta el conjunt blaugrana. Pasqual, minut 28, que és un gol d'això que diuen psicològic, de que ja te retires al descans en la victòria de l'1-0, ja falta dos minuts pel descans, i que això fa molt per afrontar la segona part. Però encara falta molt de temps per la segona part. Ara 16 minuts per a que arribi al descans. Ara el que passa és que va enrabiar-se l'Elche i va tirar més gent avant perquè li ha picat el gol este. Estava jugant bé, però ara veiem que està ja superapretat i estan provant ja coses. Va trencar-se el ritme del partit. Això que anava tan moll i tan finit, ara va anar a més velocitat. Si ho diu el míster, de veres serà. Doncs ahí estem, minut ja 29-46 segons, apenes segonets per arribar al minut 30, per arribar a la mitja hora de partit. I trau de porteria Rubén sobre Boro. Boro la toca molt bé sobre Edu. Ahí va Edu Alberolo, el capità sireny, amb molta força. Se m'ha pagat i li ha ficat el peuet per darrere John i li ha tret el valor. Recupera l'Elche, vol anar-se en pac a dalt. Recula l'au del Cirara, tapa espais. L'Elche que continua en el valor. El valor ara en profunditat, ha tallat ahí a primera instància Huerta. El valor que queda sol, la pelea. La peleava allí de nou Huerta i el valor finalment banda favorable per al conjunt il·licità, l'Elx Club de Futbol. Anem a veure aquesta banda, minut 30 ja, mitja hora de la primera part, l'Eau del Cid està guanyant 0-1, gol de David en el minut 28. Allà està, és Jimé, el valor favorable a l'Eau del Cid que ha tret sobre Boro, Boro que cau, i l'àrbitre finalment senyala... Pues falta de Boro, sí, perquè s'ha intentat alçar la cama excessivament, alçat el peu, i ha assenyalat el xoc perillós de Boro. Senyor Miralles, àrbitre que està dirigint l'encontre, i està el balon alt, però tant de lliure indirecte. Claro, el xoc perillós és lliure indirecte tota la vida. Claro que sí. Bueno, i veiem ara que l'Alcira està replegat i l'Elche ha intentat buscar en eixa contra a veure si arriba una xua de gol. Ara potser veurem més traure balons i que quan arriba al mig del camp l'Alcira li fiqui més pausa a la pilota, intenta posicions més llargues, però sobretot el que jo diria, l'Elche s'ha enrabiat un poquetet i el gol li ha fet mal perquè s'ha tirat en seguida avant amb més homes i un poquetet més al·locat. El partit té que quedar obert, és obligat. L'Alç té que tirar un poquet avant i tratar de buscar per lo menos la igualada. Ha tret ja el corner, ho ha tret Joni. El valor que es passa ja per dalt. La remata Manu, molt mal, per dalt de la porteria. Pues ha tret ja de porteria. El porter al Cirent Rubén, el valor sobre Boro, que la toca. La deixa endarrerida, la toca ara de cap. Allí Marcos i el valor que es perd de banda favorable a l'Elx, que traurà és Salinas, el que ha tret, toca de cap Carles,
el valor que continua i dividit. Finalment anem a veure qui es fa en la posició del valor. És Edu el Verolo, el que la baixa sobre Jimé. Jimé l'envia llarga sobre David. David no arriba al col de cap. És José el que la trau de l'Hidraere. Torna a recuperar Edu el Verolo per a l'Alzira, deixa el baló per a Huertas. Huertas la toca allí, no volen perdre el baló, baló un poquet ara llarg sobre Marcos, Marcos Couri, allà està una altra vegada Lluís, que la fica per a dins, no pot arribar el baló. Va Boro a disputar-la, la falta que li s'ensenya a Boro. Conforme està el partit ara, per part de l'Alzira, el que té que fer és ficar-se en marxa, o sigui, Alberola, el dorsal número 10, que és un home que li fica pausa, que li fica tranquil·litat i que quan l'Alzira tinga el valor, baixe, que combine, que li s'acoste, que tinga posicions llargues perquè l'Elx no tinga... Mira, quina targeta s'ha buscat ara l'Alberola més tontament? Perquè encara quedava molt per arribar. Més tontament. Ha pegat un estiró i li ha pintat una falta i una targeta. Sí, l'ha agarrat de la camisa per darrere. És falta i targeta. Bueno. Se devia d'haver evitat això, Edu. Claro, jo penso que sí. Falta aquí també millorar en aquest aspecte. Gent jove i a vegades no sabem medir, perquè si és una xua que va anar contra, una xua pràcticament de la línia de 3/4, bueno, pues va treure Jani. Ahí està, ara sí que és lliure directe. Hasta 6 homes de l'Altilicitat hi ha allí dins l'àrea per a tratar de buscar el remat. Ahí va el baló de Rosca, segon palo, directament fora. No ha sigut bo el llançament de Jani. Se n'ha directament fora de banda, fora per la línia de fons de gol i traurà de porteria el metal sireny Rubén. 34 minuts, però el que dius, ara n'hi ha que tratar de buscar possessions llargues, tocar el baló sempre al peu, no arriesgar-la, fer el futbol fàcil i ja s'arribarà per a dalt. Hi ha que arribar a la mitja part. Rubén, que es disposa a treure de la seva porteria, tampoc té massa pressa el porter del conjunt blaugrana per a treure des de la seva porteria. Ahí està Brian, que tapa la pujada de Bri. Ahí va Bri. I Brian té que enviar el baló en direcció al córner. A favor de l'Elx, que va estirant a poc les línies. Vol quan més front d'empatar el partit i entrar dins d'ells, perquè un empat entraria a l'Elx a la volta en l'encontre. I és el que busca, les transicions ara, que siguin ràpides per arribar a la porteria de l'Alzira. El baló que va a les mans. Sí, el baló que ja havia eixit. Ja havia eixit. Ha fet mig arquet i havia eixit de fora i ha tornat a dir el camp. La rosca de dreta té aquestes coses. Està jugant més de rosca d'esquerra i ja havia volgut. I ha vist molt bé col·locat l'assistent de Francisco Miralles, Micó Servant i José Manuel Gordillo, són els dos assistents. Ahí está el balón para Adri, este sobre Jime. Jime que torna el balón a Adrià de nou. Adrià la canvia, Huertas, tres defenses ara, només de l'Alzira, una altra vegada, ahí baix. Està per davant de la defensa Carles, però molt avançada davant dels tres homes. Balón llarg ara sobre Lluís, Alberola, ahí està Edu que se manda el balón. Té per el costat a Lluís. Atenció, perquè ixe baló també duia perill. Sí, era una repetició de la primer jugada, una jugada combinada per la banda dreta, li ha ficat una rosqueta i s'han quedat tots mirant-la i tots pensaven que entrava dins. El porter s'ha quedat mirant i... Ja m'han xupat una terrosa. Diguem-te, ahir no arriba jo. Però bueno, s'ha corregut al minut 36 d'esta primera part, quan Edu Alberola ha fet aquest jugador que han estat tots callets. A veure si el baló entrava o xia. Atrella Lute, de porteria, Jime que la toca de cap. Baló per a Boro. Boro que no pot combinar-la, envia fora un jugador de l'Altilicitat. Ahí està Jime que va traure la banda. Bon jugador, Jime. Jimena, el baló que està mirant a Boro, Edu li diu que no. L'envia llarga sobre David. David sobre Boro. Ahí és Brian, la fica. Ahí està el tir de Marcos,
que no li ha vingut el valor en les condicions perfectes, el botet que li ha pegat davant, Pasqual, sí, ha fet que ell l'empalmara baix de tot el valor i se n'ara desviat. No ha pogut pegar-li d'empeine per a dins. Ha sigut una bona jugada de la Sira, una bona combinació. Era posar l'empeine perquè mereixit el valor com un obús. Però una bona combinació de la Sira per banda esquerra i un bon remà fallit, però la jugada boníssima. Ha estat jugant ara l'Elche. És el central que la toca, la deixa per a Roldón, Roldón l'envia per cadalt, ahir té ara el valor Diego, Diego que la deixa sobre Manu, Manu vol combinar en Diego, el valor que no li arriba, talla l'au del Cira, valor per a Marcos, Marcos que no pot refer-la, recupera el valor de Neujani, Auri, allà està Silvestre, allà està Salinas, Salinas que vol així d'ahir de l'embolic, acaba venint-se del mig del camp i deixa el valor per a Roldón de nou. Roldón retrasa sobre Nacho, Nacho Auri a José, este busca interior sobre Johnny, Johnny Salinas, de nou el valor per a Diego, Diego que vol entrar, li s'adelanta Carles a la Chua, li s'emporta el valor i la despeja finalment Lluís. Així, del valor per la banda, traurà el conjunt alacantí d'Elx, el valor, Diego, Diego, allí la té, sobre Roldón, Roldón que puja, té metres per davant, no li tapen l'eixida, finalment la fica dins l'àrea, atenció que se la vol preparar allí Collado, no pot, se'n té que eixir de l'àrea, la toca Lluís i de nou banda favorable a l'Elx. S'ha tirat un poquet darrere la gira, a mi ser un metre darrere. No, no s'ha tirat la gira, l'Elx l'obliga a tirar-se perquè està apretant-lo més, està ficant més alt, més dalt. Això obliga a perdre uns metres, però bueno, mentre el marcador estiga a 0 per la gira, no és mal. Té que obligar l'Elx a anar avant. I l'Alcira pues, automàticament té que replegar perquè està incorporant els laterals, ahir veiem l'esquerra que el té dit, i ficant valors llars perquè pareix ser que tenen bon rematador. Doncs el número 5 és l'home que canalitza, doncs el número 6 que canalitza la Chua, i ahir veiem un tir llarg que ràpidament... Però l'Eix està intentant pues, mereixar pitjor per a canviar el marcador. Les declaracions del míster Tarín que puntualitzen el que ocorre en el camp. En Rubén es disposa a treure, va arribar a tirar al minut 45 minuts per arribar al temps de descans des del 28. Guanya la Unió Esportiva Alcira en el gol de David. Allà va el canviet, no arribarà Brian, arribarà abans el porter Lute, que diu als seus homes que ja va posar el valor llarg, però sol estar Collado ahí entre Josep Adrià, Miqui i Ximena, que és el que va tocar el valor per a Brian. De nou Ximena, Ximena que posa el valor i ha volgut posar-lo Ximena, tant ha pegat a la banda que s'ha perdut. Serà Roldán el que traga i el valor des de la banda. Està Roldán i buscava abrir, però està molt atenta en Braia per enviar el valor de nou fora de banda. Roldán. Roldán per abrir. Ahí està el canalitzador. Manu. Una i altra vegada toquen el valor. Busquen a la banda. La centrada buscant a Collado ahí. El que ve Diego ara, la garata el valor massa alt. Efectivament, Pasqual. Agarra el valor massa alt del valor. Massa alt del valor. I li se'n va... Ja estava quasi baix, posa l'empeny i va... I te'l pot tirar dins, però agarrant-lo tan alt i el cos a... Arrere no pot mai agarrar porteria, aquest tir de Diego. Pues Rubén ho agraeix, això. Sí. Que el valor se'n marxa tan alt. Ahí està Rubén, de porteria l'àrbitre que li diu que traga allà. Atreia Rubén, buscava allà la banda a Luis, el cap del jugador de l'Elx que l'envia fora i serà la banda
per la conjunt del Tirenya, treia Luis, baló sobre Adrià, Adrià sobre Jimé, ahí està Jimé, que l'envia llarga, busca David, busca a Marcos, però n'hi ha fora de joc de l'atac del conjunt de la Unió Esportiva Alcira. Atreia ràpidament de l'Elx, el valor. I Vicent, que està fent un bon partit ahir en aquesta nova posició, perquè ell no és central, sin embargo, Jimena està ahí jugant de central avui, que és un polivalent, dins el plantet de l'Algira. Sí, Jimena està fent complint totalment. El habitual. Però... Un bon mig, si tingués 10 metres darrere i de central, això és millor, perquè està més còmodo. Veu més de cara i damunt. Tècnicament és molt bo com este xaval. Està fent perfecte. Sí. Joan Josep Adrià, el companyia de Huerta, que són dos homes claus en el... Els centrals titulars, avui juguen tres centrals, en Huerta, en Jimé i en Adrià. L'únic lateral que n'hi ha és Braia. El que acaba prenent-se fora de banda, hi estava Edu Alberola. De la línia de quatre sols n'hi ha un lateral, que és Braia amb el dorsal número 3. Jimena, que és un centrocampista, Huerta, que és un central, i Josep Adrià, més conegut per Vinqui, que és un altre central. Ahir bona Sembrí, acaba perdent el valor, banda per a la Unió Esportiva Alcira. Un minutet per a que això acabi, podríem anar resumint. Ara sí que, Vicent, ja ens falta un minutet per a arribar al temps de descans. Jo penso que ha estat el partit molt igualat, no, míster? Sí, sí. Bueno, jo penso que el resultat s'ha decidit per una màxica jugada de l'extrem dret de l'Alcira, del dorsal número 9, i el tir, que ha sigut una parabòlica que li ha fet que el porter no l'ha vist. I el que ve és un partit dividit, treballat, mitjà per dos equipos i un bon futbol, la primera part. Deixem el dedo que posa en l'àrea. Haurà xiulat alguna cosa perquè l'assistent... No, perquè no alça la bandera. Falta de Marcos, Espinya. No alça la bandera el senyor Francisco. No, Miralles. En veritat, falta de Marcos ahir. Bueno, doncs, efectivament, Pasqual, ja minut 45 complit. N'hi ha que dir que l'encontre, mira, la fi, igualat en aquesta primera part i ja ha jugat d'acer de David en aquest valor que li col·loca el segon pal a l'Ute, el porter de l'Els, que ell és impossible que pugui arribar a aquest valor, un xuc elegit perfecte, rosca, el segon pal, i l'1-0 favorable a la U d'Alcira. L'Els, a partir d'ahir, la tirada un metre més abans de les línies, buscant igualar l'encontre, però l'Ute d'Alcira en defensa està patint molt poc, està controlant de moment molt bé el partit. Bueno, pues ja Leo, ho hem dit tot el que ha passat a la primera part i el partit tot obert per a aquesta segona part, no? Sí, una segona part també serà, jo penso que serà similar a la d'ara, un poquet més viva per part de l'Eix, ja veuré si una contra li fa l'Alcira un altre gol i serà més ràpid, però sempre l'avantatge per a el que fa el gol. Pues nosaltres ja hem... Els comentaris de Leo Tarín, el míster Tarín, que ha posat ja el punt i final a esta primera part. Nosaltres anem a fer una xicoteta pausa per a la publicitat i en tornar escoltem tot el que ocorre des del camp de Beret. Saludem de nou des del camp de Venècia, quan estan els dos equips ja al terreny de joc i està a punt d'arrencar aquesta segona part. Si algú s'incorpora tard, direm que guanya el conjunt de la Ribera, la Unió Esportiva Alcira, des del minut 28 del gol de David, que li dona els 3 punts. El conjunt local, tot preparat, va quedar l'Elx a la dreta de les seues imatges, camiseta i pantaló blanc, aquesta franca verda,
de Blaugrana a l'esquerra, arranca l'encontre, Vicent. I de moment ningú canvi, continuen els 22 jugadors que han iniciat l'encontre del terreny de joc, 1-0, favorable a esta U del Sira, que està seguint el conjunt revelació del grup CT de divisió d'honor juvenil, ja que ningú s'esperava que un equip que ascendís per primera vegada en la vida a divisió d'honor, Leo, i que estigui ahí el sext classificat, que ha estat el quart, quint, sext classificat, però en un colxó de punts sobre el tèptim de 7 punts, eh? Temporada fenomenal la de la Sira, primera any, com tu dius, costa d'acoplar i agarrar aquests sistemes, però fenomenal la temporada i el més bonic, recta final encara falten partits i la categoria salvar per l'any que ve ja. Què és el més important? Mantindre aquesta categoria de divisió d'honor, una escola de la U del Sira en la que compta en 26 equipos. Cuidant i Xavaló, ahí està el gol. Ahí està el gol ràpid que marca Salinas per a l'Els Club de Futbol. Empata l'encontre. Quan se porten dos minuts del segon, un minut del segon temps al minut de la segona part, empata l'Elche l'encontre per mediació de Salinas. Unió Esportiva El Sira 1, Elx Club de Futbol 1. Pues pronte empatat de Isida l'Elche, va fer-li mal este gol a l'Arsenal. Bueno, jo penso que ha sigut un fallo increïble, en així dormit el lateral dret i el mig dret no li ha fet la cobertura, ràpidament ha fet un toc, ha arribat al punt de dins l'àrea i ahir en un tir creuat ha sorprès a l'Alcira. Jo pensé que l'Alcira així està... El que passa a vegades en futbol, que falta molta atenció i així dormit i l'Ex ràpidament en una xua li ha empatat el partit. És el que passa quan tu dius en futbol, però el que passa quan dos equips tenen una igualtat molt pareja, entonces el que està guanyant 2-0 i el que, bueno, anem a jugar la segona part, anem a veure este 2-0 si l'emblem, però l'altre no, l'altre diu anem a girar enrabiats, anem a buscar dalt, anem a tratar de sorprendre ràpidament i mira 2-1, com l'Alzira, com l'Alzira torna a golpejar i fica el 1-2 en el marcador un minut després, minut 46, marca Salinas per el conjunt il·licitat per a l'U del Sira, minut 47, marca Boro per a l'U del Sira. Reixa, Boro Rivera, desfet de l'empat, sols en un minut, minut 47 i mig, doncs desfà i s'empat, pot li ha durat l'alegria a l'Elche, Leo. Bueno, així té la Sira adormit i ràpidament s'ha despertat, una xua preciosa per banda, con la mateixa que ha sigut el primer gol, i ràpidament la Sira ha fet un gol sorprenent perquè ràpidament s'ha ficat ja per davant en el marcador i continua la història. Dos errors en defensa, dos gols que han clavat. Claro, és que dos errors de defensa, bueno, perquè vinguin els gols tenen que vindre errors, però més que errors de defensa és... A cert, de dos equips que tenen gent en molta qualitat, que tenen gent que no els pots donar-los dos metres i que pensen, i que tenen gent que quan t'encantes te la fan. Sí, els entrenadors diuen que marca fallo de marques. El míster, el míster així, a la cabina microfònica del camp municipal de Venècia, comentant d'este encontre entre l'Elche i la Unió Esportiva El Sira. De moment, 2-1 en el marcador. Partit que està seguint bonic per l'espectador. Jugant els dos equips, a veure qui és el que marca més gols. Ahir no pot arribar ahir. Ara sí que tapaven més de costat que ha arribat el primer gol, eh? Ara sí que tapaven més de costat. I en uno de més, ara. Bueno, doncs minut ja 49. Hem vist més gols en dos minuts que en tota la primera part. Bueno, però això que ha estat tot obert, eh, Leo? Sí, el partit està... Bueno, ha sigut una ràfaga, dos jugades bones, dos gols, i el partit segueix amb la primera part, anem a veure què més mos depara, perquè l'Eix sí que anava. Doncs ahí està Rubén, el porter de l'Alzira, que deixa el valor per a Huertas. Huertas, que vol pressionar los Santos. La canvia tota sobre Jime. Jime allà s'acomoda el valor, la vol jugar en llarg. El valor s'envia sobre David. Ha ficat el peu en primera instància al central de l'Elx. David, que vol tocar-la i finalment és la banda. Favorable al conjunt il·licità. 2-1 en l'encontre este que estan disputant U del Sira.
i els clubs de futbol, partit de divisió d'honor juvenil, 50 minuts d'encontre, per tant, 40 minuts per davant d'un encontre que està totalment obert. Ahí està la contra ara, espera Johnny. Johnny se'n va, busca la diagonal, el valor combinat, deixa girar allí Rubén i tirar-se els peus de Salinas, que tornava a amenaçar l'autor del gol. De l'Ell Salinas tornava a plantar-se quasi soles davant de Rubén. A molt atento el porter Rubén, valor ara per a Huerta, l'envia llarga, allí votava Marcos, no pa Marcos, se queixa l'àrbitre del Conte, Miralles, senyor Miralles, diu que no n'hi ha res, se traurà de banda favorable a la U de Alcira. Ahí està el conjunt blaugrana, que està dominant l'encontre, el 2-1, va fer la treta Huertas, des de la banda, valor llarg, busca a Marcos, està la toca de cap, el valor que despega la defensa del Alcira. Momentàniament recupera Adrià, que la torna a enviar per quedar en línia a tres quarts, la peleava allí Boro, no pot, el valor que queda dividit, allà va Brian, ha ficat el peu l'extrem esquerre de l'Alcira i per tant la banda serà favorable una vegada més al conjunt de l'U del Cira. Tarxeta era el seu hermano de l'Els, perquè li ha protestat a l'àrbit, li ha recriminat que no era falta i ha tret la tarxeta. Pues la primera tarxeta de l'encontre i ahí estava el míster Tarín atento a aquesta tarxeta que li han ensenyat a Edu i a l'Inatretuna. A Manu. Sí, este Manu és un jugador important perquè està en la selecció valenciana, dorsal número 10 de l'Els, juvenil de primer any i un jugador dels més importants que porta l'Els. Dorsal número 11, 10 i 6 han sigut els jugadors que més han destacat en el terreny de xoc, sobretot en esta primera part i el que portem de segon. Jugadors que bona tècnica i bon futbol han fet. El valor s'entra per Jime, allí vol arribar Marcos, lluita en el defensa de l'Els, finalment tica el peu el jugador al sireny Marcos i l'envia fora de banda, favorable al conjunt il·licità. Ahí està tot el grup de jugadors de banda de l'Els i de l'Alcira fent exercicis d'escalfament per a les possibles substitucions. De moment, ningú dels dos entrenadors ha tirat mà encara a la banqueta. Ha tocat el valor, ara que se l'emporta el delanter centre de l'Els, les bandes favorables al conjunt il·licità. A Collado, que és el que s'havia endut el valor, baixa el valor perquè traga Salinas, l'autor del gol il·licità. Ahí està Salinas que mira, Manu que se desmarca, també li la demanava Santos, ara finalment aquí li envia el valor, ho fa al mig, sobre Manu este, l'aguanta allí Collado, dins l'àrea, no pot refer-se, sí que la trau el conjunt blaugrana, el rebot en Santos i el valor que traurà de porteria Rubén per a la U del Cira. 53 minuts i mig d'encontre, el marcador 2-1 favorable al conjunt de la Ribera Alta, a la U del Cira. Levanta ahí en defensa Huerta, per aquest del valor este és Miqui que obri de nou a Huerta, juguen l'Alcira Cira en el control del valor i Carles l'ha posat per a Lluís, Lluís per dins, busca David, l'autor del primer gol, està, bueno, no l'engalçava ara. Sí, volia provar Lluís, volia David ara provar de nou, però li serà alt i ese llançament a porteria. De totes formes és important que les jugades acaben, Pasqual. Sí, claro, i més conforme està el marcador, que s'acaba la jugada de perdre-la i que munten una contra i que t'empaten, no? Un dia que acabar. Iscabeu ja que acaba la jugada. De nou és l'Alcira i Carles per anticipar el llarg. I ja falta. Sí, sí, sí. Han atropellat el jugador de l'Alcira. Han emparetat a David i el senyor Miralles ho ha vist perfectament, immediatament ha assenyalat la falta. Ha pillat una defensa adelantada i el jugador de l'Alcira li ha col·locat una pilota llarga i jo pensé que si no li fa la falta se n'havia anat per cames perquè és el que més velocitat té. És molt ràpid, és molt ràpid. El que més velocitat que té. Bueno, pues Edu Alberolo és l'encarregat de treure totes aquestes faltes a valor parat. I ahí està el jugador de Tavernes, Edu,
criat a la cantera blaugrana. Ell i son pare, molts anys també, director del futbol base de l'U del Cira. Ahí va la cama esquerra d'Edu Alberola, valor que no baixa. Ui, és excessivament alt. Travesser de la porteria de l'UT. Bueno, Edu ha marcat més d'un gol, aixina de lliure directe, sí. Va quedar el tir, li sembla alt. Me sembla per la camiseta i per tot, i conforme li pega a Edu López, i aquest jugador que passa per l'Alcira que... I que avui estan les files del Tous, que... i des que estan les files del Tous, el Tous ha reviscolat i està pujant moltes posicions a la preferent. Que és dels jugadors tècnicament que millor ha vist jo passar per aquests camps de futbol. Una tècnica i una pega a la pilota meravellosa. Luis, que la té llarga, bota, Boro, cau, Boro, valor per a David, ahí està David, que es demà, atenció David, que este, quan t'agarra la moto, ni Aspar, el pot parar. Hi ha que dir també que Edu López forma part de l'Elx Club de Futbol, eh? Sí, senyor. Va estar allà unes temporades seguint. Que bé el porter, que bé el porter. El porter està molt bé ara, Rubén. Sí, pilla la defensa ara adelantada, clar, sí. És que el que passa quan els dos equips estan envolcats a l'atac, pues per precisió tenen que deixar hueco entre línies. Algun espai tenen que deixar. A veure si no arriba Carles. Carles també és un jugador, ahí està Carles. Ahí està Carles posant el valor en els peus de Boro. Boro que se'n va, fa la centrada a Boro. A punt d'engaltar-la. Ahí, Marcos. Edu ha volgut ara empalar-la conforme venia i li ha eixit. No. Però el que passa ni sostís, claro. Que és molt difícil que tinguin bé. Que la xuga si no passa res. Atenció, cuidao, el xut tapa molt bé Adri. El baló que queda ahí a la frontal de l'àrea. Torna a intentar-ho. El conjunt il·licità. Para molt bé. Gira't dos porteres bons. No sabe, jo no sé qui... Para molt bé el porter de l'U del Cira, Rubén. Huerta, xua per a l'U del Cira. Deixa el baló en els peus de Rubén Tenau. Rubén que trau en aquesta pilota llarga que va... On estan les banquetes? No puc precisar el... El llançament de porteria en Rubén. Salinas, el que treia de banda. El baló que queda recuperat per l'U del Cira. No, para Edu. Edu molt bé ara. La fica allí sobre Boro. Boro vol anar-se. No pot, és falta. I devia ser targeta perquè trava el jugador, l'enganxa perquè no se'n vagi, eh? És una jugada prometedora, que diuen ara, de cara a la porteria. Claro, jo crec que si ell treu targeta no passa res, eh? Ni s'ha jugat. L'aguanta en el cos, no li agarra la mà ni li estira la camioneta. En el cos el trava un pelè. Bueno, el cos... Però si li fa falta, els àrbitres ho tenen clar, que és... Però si el deixa girar-se, se'n va. Sí. Edu Alberolo. A veure, valor ara, que ficarà de rosqueta i la frontal, buscant el punt de penal. Ahí va el valor, el segon palo. Ui, no va ningú. Entonces havia d'anar a buscar el punt de penal i el valor se'n va allà. No, perquè els dos centrals, en vez de... quedar-se i buscar a obert, s'han entrat... Clar, tenen que buscar-lo a obert, el segon pal, i de cap tornar-la a tirar per a dins. Hi ha un error en els rematadors, perquè la pilota és la que no és, tu no tens que fer el recorrido, tens que veure la caiguda d'ella. Exacte. En agarrar carrera un punt i la pilota s'ha quedat darrere, i ahí s'ha perdut una jugadeta. Hasta que no veus eixir el baló dels peus, no saps on té que caure. Allà està Joan Brallant, es deixa el baló sobre Boro. Boro la té que retrasar, precís, sobre Carles. El baló que li torna a Brallant. Lauri a la banda, ahí està Luis, que torna a pujar per la seva banda esquerra. Ahí està Luis, la fica al punt de penal, el baló que queda sol. I finalment el remat de Boro l'envia fora. El remat final... No havia segut Boro. Boro era en primera instància, era David. Era David el que havia ficat el peu una altra vegada, i el baló que se'n va rebotat en el porter, perquè no ha parat, rebotat en el porter. Pues en aquest jugador ja havia vist partit. Se'n va a córner, sí. Un 3-1 ficava les coses prou clares. Jo pensé que van a vindre més gols en aquesta recta final. Doncs ens divertirem. Allà està Edu, en el córner. Si ho diu el míster, de veure serà. Baló, queda ara curt. El punt de penal, directament fora, banda favorable a l'U del Cira. Molt ben tret i se corre per part d'Edu Alberola.
molt ben tret. Es trobarà des de la banda, serà el jugador Huerta, que és el que va posar el baló dins de l'àrea. Ahí està, en el punt de penal. Tota l'avantatge ahí per a Adri, que no té que fer això. Adri, aquest baló se'l té que acomodar i obrir-lo a un costat o altre, però tirar-lo directament allí dins és passar-li al porter. Això és passe al porter contrari. Bueno, pues Joan de l'Elx, allà va, Joan, per mediació de l'Elx, és Johnny el que la toca, la deixa per a Diego, Diego obre a l'altre costat, allà està Joan del baló, Manu que l'obre més, recupera, no recupera, és falta el que s'assenyala de Eduard Verola sobre el xor de l'Elx. Entrarà amb el dorsal número 14, David. Pues entra David. I el que se'n va... Pareix que siga Diego, no? El que se'n va... és... El dorsal número 6. Diego. Diego. Diego se'n va del terreny de joc, entra David. El primer canvi del partit que l'ha fet l'Elx Club de Futbol. Ahí está la falta, 5 homes de l'Elche dins l'àrea, buscant el remat, la toca de Capadri, el baló que queda rebotat, li ve ahí a Luis, Luis xua sobre David, David l'envia llarga sobre Edu, allà està Edu, vol canviar-la ràpidament, se'n va ara Edu, entra dins l'àrea. Que Edu, ha fet l'únic que no devies d'haver fet, demana perdó, braços en el d'Edu. Perquè aquest baló era o xutar la porteria o passar-la ben passar. I ha fet un xut que ni era una cosa ni era l'altra. Per davant perquè arribaren. Que ahir Edu ha estat fatal perquè volia ficar-se la medalla en fer el gol. Quan tenia un companyero que havia fet un desmarque, una carrera, i era solament acariciar-la i ja està. Aquestes coses solen passar perquè són xavals que volen ahir, després de la xua, intentar no donar el gol. Però en el futbol se xua pel millor posicionat en el camp. Bueno, és que el nivell rebot se veu ja dins l'àrea, vora el punt ahir a mitjan de l'àrea gran i ja vol ensenyar ell el tir, però claro, tenia millor opció si el baló l'haverà jugat sobre Boro. Bueno, però són coses del futbol, ja està, són de Xina. I de divisió, i de primera divisió també. Gent de primera divisió també. És la segon que té l'Argida Clara també, eh? És la segon que té... La Unió Esportiva els gira en esta segona part, a part del gol. Aquesta jugada d'Edu Alverola, el jugador de Tavernes de la Valldigna, su pare ja va ser així director de l'escola de la Unió Esportiva els gira. El gol d'Edu Alverola. Baló des de la banda, que serà Jiménez el que traga. No ha xiulat res. Que de moment tampoc li ha complicat els jugadors massa, Leo, el partit a l'àrbitre. Mira, veus, Edu antes ho ha fet mal, ara molt bé, recupera aquest baló, provoca el fora de banda, evita la contra de l'Elx, i ara molt bé, Edu, i la seva feina al mig del camp, molt bé. Es troba de banda Jimena, però en el mateix Edu Alverol, que fa el canvi d'orientació buscat de Lluís. Lluís ara que li pega sense baixar-la. Bueno, ara també ho intenta Lluís, és una jugada que pot fer més coses, però se veu el baló i diu, doncs vaig a intentar-hi el tir a porteria. Però no poden fer a cada jugador la guerra pel seu compte. Efectivament, per qual. Això és el qui de la qüestió, que són un equip. Clar, també una disciplina dins d'una norma, i després està, doncs mira, la frivolitat d'un xor que diu, ara faig el gol de la meva vida, li pega una sabata i ja està. Joan de l'Elx, ha ficat el peu Marcos, l'envia fora de banda, favorable al conjunt de l'Elx. Allà va Salinas. Prepararà pronta un segon canvi del... l'Elx, ja està. Aguanta el baló allí Brí, vol anar-se dins l'àrea allà soles. Ahí està Brí, intenta el tir, el palo curt, però allí cobreix molt bé Rubén la porteria i sense problemes per a el guardametes de l'U del Cira, per a Rubén. Que atreia. Aguantant-la Edu, com dia abans, el Leo, que la té que aguantar i jugar-la i mereixar el baló. Ara es para i el capità del conjunt blaugrana.
Molt bé, Edu, ara. Sí. De traça. Normalment, quasi sempre fa les coses bé. Caig. Sobre Jiménez, és de dir el valor per a que siga Boro. La fica en llarg, al punt de penal, allí vota David, no arriba el valor que pot caure-li a Marcos. Clava el peu un defensor de l'Elche il·lícita. L'àrbitre demana que se pare el partit un moment perquè n'hi ha un jugador en terra, crec que és... Un jugador en terra, crec que és David, eh? El que està allà en terra, ojo. Aquests valors que arriben a l'àrea ara que està el desparat Vicent són els que troben a faltar a Palatí, que aquests valors de, sí, senyor, de la porteria, sí, senyor, de la baixa i en poquet d'espai o tira o se'n va. Una cosa claro, no, no, no és ni, ni molt menys que aquest equip dependisca de Palatí, sinó que Palatí és un home que ahir davant pues és important i ja està, i en la mitja també té més important, i la defensa també té més important, i la porteria està molt ben coberta, però que la, de, la posició de delanter centro en Palacín és com millor coberta està. Bueno, només si ja està salsat el... És, sí, és David, l'autor del gol. Sí, David, David era, sí, era David. Però pues mira, va tindre que fer un canvi, crec jo. Va tindre que fer, efectuar el primer canvi, la U del Cira. Ahí està Vicente Dols, que està fent avui de delegat del conjunt pues, blaugrana. Pues Zazo, que dia... Zazo. Que dia el director deportiu de l'Alcira. Sí, Zazo és un bon delanter centro, eh? Sí. Zazo és un bon delanter centro. A mi m'agrada ser jugador, jo l'he vist en 3 o 4 ocasions de Zazo. I és un jugador que m'agrada, és un punta que es mereix, no és un punta tampoc com per a cim fixe, però és un punta que es mereix molt en l'atac i aporta moltes coses. Velocitat, un bon canvi de ritme i també marca gols, eh? Que no... No és de jugadors que no veu la porteria. Nosaltres doncs l'Elx ara aquí sent el control del baló. Vol que en Darris que siga Nacho. Nacho que obri així per a José. José per a Santos. I ahí està el baló que volia posar Salinas. De nou és Salinas al lateral esquerre. I darrere ahí a Santos que posa el baló i se perdís que veu, havia fet ara. Sí, però... Havia fet ara. Però Adri molt atent, ahí és, sí, per a tapar. Tapar el tir. Pues que està arribant bé, veus les jugades de futbolistes ja, pues, curtits, no? Qualquer jugador que acaba en aquesta categoria deu de jugar en tercera. Sí. És el seu temps de formació acaba així i pot continuar la carrera ja en com a mínim en tercera divisió o preferent, no sé, bona bé. Però els jugadors estos, quan acaben de divisió de nord de juny, s'acaba la formació. A partir d'aquí ara ja t'estiran formant per la teva carrera, que vulguis agarrar. Sí, i l'Alcira, que és un equip que està treballant molt en la carrera, i fa 3 anys era una altra dinàmica, hi havia una altra... I ara està treballant més la cantera i això li va anar molt bé, perquè jo pensé que de lo que hi ha ahí, l'any que ve, 2-3 jocs podrien estar en la primera plantilla, començar a treballar i començar a progressar, perquè en este nivell que tenen així, arribar a tercera divisió no és molt més, el millor és més futbol més fort, però la tècnica i tot, ahí està. Li vindria bé, com diu Leo, pues que 4 o 5 jugadors pujaren al primer equip. Això sí, antes de pujar al primer equip no se'ls emporten. Bueno, que això és un altre. Ahí està, ahí està. Això és un altre, Leo. Però, pues, es disposa a treure, Robert, de porteria. L'altre dia ja en el programa Cucarella ja ens va dir més o menys el que faria ell en aquest equip. Quan el tinga salvat, incorporar gent al primer equip. Sí, efectivament. El que passa és que avui no està per targetes. No pot jugar. Sí, anar ja a donar l'exacte. Minuts a la primera plantilla. El centre este que ha fet un des, dos carrers, dos desmats. El David. Però pitjoreta. El valor que ha acabat en... En falta que t'hi pot treure José. La José necessita. El valor que acaba en les mans de Rubén. 20 minuts més el descompte. Jo crec que el porter pront veurà una targeta. Crec. Per lo que estic veient,
Bueno, i els balons que no estan parats pot retindre-la en el peu tot el rato que vulgui. Sí, però... Huerta juga per a l'Algera. Huerta que posa el baló ara buscant a Zazo. Però allí està José per a rebre el baló. Allí està José Luis. José Luis té... Va a la centrada, vol que va al segon pal. Guantanava ara va preparar-se per a fer la rematada. Brian ha sigut a terra de nou, és Huerta. Deia José Luis que és el que rep el baló. Prepara el centre, de nou va el baló, segon pal. La cabotada al mig, ahí està Moro. Moro de nou. No, no troba el forat, la Unió Esportiva el gira per a entrar. Ahí està José Luis de nou. Rebutja la defensa, la cabotada. I ara el baló que acaba perdent-se per 30 de porteria. Jo crec que ell ha jugat. Quan el baló li ha caigut a Moro, li ha faltat decisió per a girar-se i pegar-li a ell. Però Moro no és un davanter, eh? Per a pegar-li a ell. Això el fa un davanter i en aquest espai és girar-se i armar-lo al peu i tirar. Mira, mira. Tres sí. Canvis. Tres canvis. Bueno, doncs pues, si te fa tres, esgota els quatre canvis que pot fer. Claro. Se'n va amb el dorsal número 10, bueno, que té targeta. Se'n va entrat el dorsal 14... i 12, entrat a Palau i David i Salà, el dorsal 16 i Salà. Pues ja estan tots. Com estàs? Ja estan tots els canvis. Hola. Ja estan tots els canvis fets en l'Elx. Això té una doble visió. Si tu, per exemple, agotes els tres gols, els tres canvis ara, una lesió que te punga a partir d'ara, pues, te volia ser un nou. Són coses a vegades molt boniques i molt llamatives, però a la llarga no són pràctiques. Però almenys dos, guardant en uno, per la recta final han sortit 10 minuts. Està jugant-se pràcticament 30 minuts, 20 minuts en un home, en els canvis ja fets. Això li va passar a l'entrenador de l'Algera, en Alboraia, que va fer els tres canvis, després es va lesionar Lucho i va tindre que jugar caig tota la segona part en un home més. I una altra cosa, que el millor empatar és el partit, que el que sigui, empatar és el partit i voldria fer una variant i ara podria fer-la. Pues una altra ocasió per al conjunt blaugrana i en este minut 72 de partit. Este 2-1. Bé, ja ha tingut ocasions el conjunt de la Ribera, la Unió Esportiva Alzira, per haver fet algun golet i estar més tranquil en el marcador, perquè aquest resultat el peguen una pilota i el ballen al partit i se queda una cara per riure. És banda que serà Jiménez el que traga. Bueno, pues exacte, ahí está la banda que ya trae Jime, este fallar, buscaba allí a Edu, el balón que le cau a Lluís, este la envía para Cadal, Lluís, la toca de cabezazo, balón para Boro, Boro que va a protegerla, no pol, y se va el jugador de l'Elx, le envía fuera de banda y será favorable a la U de Alcira. El balón que se trae rápido ya sobre Edu, pero la pol fica al punto de penal, no le arriba. El baló a Marcos, la trau la defensa blaugrana, clavat el peuzazo, Marcos que la lluita ahí con dos defenses de l'Elx i l'Illicità, i està el xor de l'Alzira Marcos, que molt bé fa l'únic que podia fer, rebotar-la contra un defensor i que fora banda o córner. La banda favorable per a la U d'Alzira. Va Huertas, que és el que fica el baló llarg, l'envia directament de banda al punt de penal, com si fos un córner, la treta de banda que fa Huertas. Ahí n'hi ha fins a 4 jugadors ara de l'Alzira d'Hilari, el baló llarg, busca que la cabotege Marcos per carrer, el baló li va caure a Edu, Edu que no pot fer-se en ella, vol girar la contra l'Ell ràpidament, allà se'n va l'Ell ràpidament per mediació de Salà. Com l'havia tapat allà en primera instància el jugador al genell, recupera Salà, envia el baló per a Blaxi. Este l'aguanta, la tira, el baló que rebota en un defensa. Ahí està, una altra vegada la contra i finalment falta favorable a l'Elx i l'Illicità. Li dona frescura a estos tres homes que entraten a l'Elx Club de Futbol. Aquesta jugada que a més ha pogut donar-li un susto
al conjunt blaugrana. I de moment pues, continua el 2-1. 75 minuts, però Déu. Estava l'equip volcat un poquetet, ara no té que fer res, o sigui, ha d'estar munt del cabet, 2-1 a favor, té que estar de tranquil·litat i no arriesgar-les tant. El que va dins de l'àrea, ha dit que ve la defensa de l'Alzira Traquete, aquest valor que ha tocat el Tazo. De nou recupera l'Etxe massa prop del valor, el valor que va dins. Ahí Luis que toca. Ara pot recuperar-la, però davant no hi ha ningú, sol restar Moro. Moro Rivera. També fill del nostre company Salva Rivera. L'autor del segon gol, al minut 47. Ahí s'ha centrada, alineant dos jugadors esperant-la, i se fa por. Ahí Jimena, que rebutja ara Escarles. Té que ser el conjunt blaugrana d'ahir dins. Massa minuts ahí. Ara és Collado, que treu el valor en darrere. I ara té que acompanyar també l'equip, i si ets d'acompanyar el valor per cap fora i no quedar-te allà dins. Si la banda esquerra de la ciutat té que acompanyar-lo més un mig, perquè el lateral dret està molt a favor, i té que acompanyar-lo perquè ja hi ha avantatge numèric de vegades per aquesta banda esquerra de l'est, dreta de la ciutat. Hi ha molt d'espai per aquest carril. Ja l'han fet per ahir. Sí, sí. Prepara, ara va posar un home de contenció en el camp, va posar a Raúl Tanque en el terreny de joc. Que a mi m'estranya que no estigui agraeixit avui Tanque. És un jugador que ahir no ha vist el camp per a tot, que... I avui és el que volia, doncs, entreure el gira, que donar-li més velocitat al... Però ara veu que està atacat de l'Ets i voldrà posar un home més en el mig del camp, que fuga, perquè ahir no nega res cap. Rebutja la defensa del valor i el té Travolta. I ahir en aquesta banda que dia el míster, també, per aquesta banda esquerra, perquè Salina és un lateral que puja molt la banda, i està, el doble carril. I ara sí que pot eixir el control del valor a la Unió Esportiva Algera. Ahir està. Mira, Luis, que bé ho ha fet ara, sobre Zazo. Ahí está Zazo, que encara vol anar-se hoy, no pot. Li ha vist la idea a José. Trau el valor central de l'Els, l'envia llarga. Busca Bri per la banda. Bri que pelea allí en la defensa del Sirenya. El valor que li cau així al davanter centre, a Collado. Este no pot ficar-la, recupera de nou l'Els. Està ara a minuts de pressió de l'Els sobre la U d'Alzira, que està ara patint per així d'ahir darrere, i el conjunt blaugrana de la Ribera, que va fer un canvi, va treure a Raúl a Tanque, un home de contenció, perquè té que tallar d'alguna forma aquesta pressió que està fent l'Els ara sobre l'Alzira. Sí, l'Alzira se n'anava molt avant, l'Els se n'anava molt avant, lògicament, i el que li falta ara és també canviar l'esquema d'això, perquè està jugant en dos puntes, i ara conforme està el partit dialocat i l'Elche volcat, fa falta que reforce més la defensa i que no abandone aquestes posicions. Que jugui estirant més l'equip, però no tan alocat a buscar la porteria contrària. Doncs ahí està el canvi que fa el conjunt blaugrana de la Ribera, se retira Carles del terreny de joc, entra Raúl Tanque. Sí, s'ha anat el dorsal número 6 i ha entrat amb el dorsal número 15 en Raúl. El dorsal número 6, Carles, i entra el 15 en Raúl Tanque. Tanque, perquè és Tanque o perquè és apellido? Perquè és Tanque. Perquè la carrosseria que té. Ahí el tol de capa i ara... Està lluitant per aquest valor Moro de nou. És el recién incorporat ahir, Alexi. És Huerta el que posa autoritat. Edu que de nou la posa per a Marcos. Marcos que prepara el centre. S'ha precipitat Marcos a l'hora de... S'ha precipitat de posar el centre. No té el valor acomodat. Pues mira, desprepara el dorsal Jaume, número 16. Anem a veure qui abandona el terreny de joc. Jo crec que serà Luis, que vi així de titular. No, Luis no. No? No, Luis no. A esperar a veure Luis. Jo crec que és Boro.
Sí, que està allà baix. Que està més lluny de tot. És Boro. Que està més lluny. Entre el banderí de Conde. Pues Boro Rivera, l'home que ha fet el 2-1, el que ha desfet l'empat, pues Boro. Boro Rivera. És el que ha acabat el... Deixiren al minut 80, és a dir, que ha jugat 80 minuts de partit, Boro Rivera. Ara, i la Unió Esportiva gira i busca el Tato, però abans arribarà el porter de l'Elx. Ràpidament posa el valor en els peus de José, vol i gira la contra, el conjunt de la Cantí. Este és Alexis. Alexis porta a Salina al costat, que és el que li dobla el carril. Ja que tapar el carril, no pot un jugador a sol es marcar a dos, perquè és dos contra un, li fan el dos contra un en el carril. En la banda. Tota la ventaja per a José. José, que juga ja en Joni. Este avança, vol anar-se'n ahir dels jugadors de la gira. Continua Joni en el valor, obri per a que siga Salinas. Fora joc. Ja, banderia en alt. Serà valor per a la Unió Esportiva al Sena. 81 minuts i mig des de l'encontre que els oferim per al grup de televisió València Televisió, Horta Televisió i Rivera Televisió, des del municipal de Lluís del Camp de Venècia de Alzira, encontre que està guanyant la U d'Alzira per 2-1 contra l'Elx Club de Futbol, Futbol Divisió d'Honor, grup 7è de la màxima categoria del futbol espanyol. Ahí està Rubén per a traure el valor, arrapa uns minutets al crono. Estava apuntant perquè havia tret una targeta per protestar. Aquest és el porter, eh? El seu porter, no. De cap de Nacho, el capità del conjunt de l'Elx, i se l'emporta aquí. Antes via Jaime i volia ara. Ahí, Jaume. Jaume ara el que vol tapar allí perquè no és que l'Elx, que aquest és un equip que juga molt per fora, l'Elx, per lo menos... Mira, mira, Edu, que peu que t'ha ficat ahí. En esta segona part. Però ha tingut temps per preparar-se-la. És córner. Doncs el millor que li pugui passar a l'Argina, perquè aquest jugadoret ahir amb el dorsal número 16, Salà, li hauria pogut donar un susto a l'Argina en aquesta jugada. Estava sol, eh? Aquesta banda dreta ja que reforçava en aquesta recta final. 10 minuts, però ja que ficar un home que estigui molt pendent de l'extrem esquerre que està fent ahir amb un forat tremendo. I la punyada de Salinas, que sempre fan el 2-1 ahir en aquesta banda. Doncs ja ho diu el míster, hi ha un error en aquesta banda, que li fan el 2-1. El conjunt blaugrana. Tota l'avantatge de la Salinas, que deixa el valor en els peus de Lute. I ahir Marcos té que ajudar ahir. Bé, claro. Marcos. Ahí va, amb molta autoritat, Rubén a fer-se del valor. Traurà Rubén de porteria. Llança ben llarg. Tota l'avantatge ahí per a Salinas. Ahí Josep, ahí té una lluita. Jaume, hi ha falta. Jaume s'ha portat tot el que trobava al tall. I l'àrbitre que ha xiulat la falta. Falta i canvi per a l'Ou del Gira. Va entrar Salva. Salva, amb el dorsal número 12. Anem a veure quin és el que se'n va. I vol llevar algú de davant. Un ofresquer per a que jugui per la banda.
Bueno, pues ja el Jordi els irà a terra també, eh? Possiblement el que aniran a substituir. Pues és Jimé. Sí, Jimé, el que a mi m'ha agradat, este jugador. Molt bé, home, molt bé. Sí, eh? Molt bé, però està agotat. Sí. I si veus que li he pegat algun tironet o algo, i diu, evitem coses pitjors. Ja el millor tindrà que reforçar la defensa, perquè el xor este tanque que heu dit vosaltres estarà ficat més dins, perquè este torça número 12 és central. No? Sí, Jiménez està jugant de central tot el partit. Ja ho ve central. Ahí està, entre Huerta i Adri, estan en tot el que arriba ahí. Josep Adrià, el que va al segon pal, allí trau Brian, Edu que no arriba, ahí posa Raúl Tanque. Ahí Tanque sí que ha entrat. Ahí ha posat aquí el múscul, ahí. El que li cau a Salinas, que prepara el centre ja. Ara sí que té davant el jugador, ara sí que estava la cobertura feta i la banda i veurem com hi sent d'ahir, però si no es perquè hi ha dos jugadors hi serien d'ahir. Se m'ha pel mig, però estava molt atent la defensa de la Girana. Excessivament llarg, el Baloixer. Ahí no pot arribar ni Zazo. Ni Jaume, ni Zazo. I el capità Nacho de la Cova, Joan Josep. Continua Josep en el baló. Obre així, a la banda on es troba Johnny. Johnny continua en el baló, de nou és el capità Nacho. Continua l'Elge en la posició del baló, obre, i en esta banda sempre aniria una sola. Sí, jo penso que ara l'entrenador de la ciutat té que ser listo i té que mirar el partit conforme està anant, i en vez de jugar 4-4-2, té que jugar 4-4-1-1, perquè ajude i ser uno més a la línia de mitjos, i un vice incorpore dins de la defensa, que és este jugador últim que hagi tanque, que està... El que feu va fer molt bo, però estan jugant dos puntes, i ara dos puntes, conforme està jugant l'Elche, no fa falta que jugui. No, l'Elche el que està caigut tot sobre la banda esquerra del seu atac. Està basculant així perquè així ha trobat un forat, i es veu que ahir altra vegada està intentant. El dorsal número 8 té que ajudar més. És el jugador que li fa falta al lateral perquè no tingui avantatge numèrica per esta banda esquerra. Estreta de porteria. El Estèvia, al minut 87 i mig de partit, apenas dos minuts per arribar al 90, més el descompte, degut als canvis, tres minuts més. Quan va traure Rubén en aquesta pilotada llarga. Ahir no arriba Jaume. Però sí que arriba ahir Raúl Tanque per a fer-se el baló. I posen de nou dins. Ahí està Huerta traient el baló. Marcos. Té que anar al baló a terra. Ara sí que... Antes oxigena un poquet el joc a Izazo ara. Obrint a la banda. Perquè jugui Jaume. Jaume es para, endarrereix el baló, ara hi ha el control del baló a l'Argira. El capità Edu s'ha animat a tirar, menys 88 de partit. Continua el resultat de 2-1 a favor de la Unió Esportiva Argira en esta recta final de l'encontre. Ja pensa que està el partit ja quasi finiquitant-se, però ara ja que està molt atento, eh? Molt atento, les línies ben ficades. Ahir veiem a dos puntes ara, que no fa falta. A l'Alcira no li fa falta dos puntes ara. En l'Alcira li fa falta 4-4-1-1. I tindrien les dues línies i no tindrien, per exemple, dos puntes que no fa falta. Perquè en aquest moment el que falta és treball i taponar totes les possibles vies que tinga l'Els d'arribar a fer un bon passe. Que vies d'haver fet el partit ja ho has fet. La banda esquerra està molt a soles. Ja està treballant ahí. I el gol que va a les mans de Rubén. El 37 i l'Els 29. Jo penso que si l'Alcira arriba a meta ja en el minut 90 en este resultat,
haurà fet una gran temporada des de la fecha. Tot el que vinga ara, a partir d'ara, serà pues, disfrutar del futbol, que a vegades en el futbol arribes a aconseguir la meta i després queden 5-7 partits, els jugadors que busquen la salvació, els equips que busquen la salvació, els equips que busquen pues, mantenir la categoria, com és el cas de l'Alzira, i ara en aquesta recta final el que té que fer l'Alzira és disfrutar jugant del futbol. No hi ha pressió de res. Pues ahí están las palabras del técnico de la casa, de Leo Tarín, siempre acertades. En este encuentro entre la U del Cira y el Elche Lecita, cuando ya se ha cumplido el minuto 90, diremos que en caso, cuidado, ahí está Salah, es el que intenta en una de las últimas ocasiones para el Elche, balón colgado a la portería de la U del Cira, pero allí sin problemas para Rubén. Pues la U del Cira, si se en la clasificación, 37 puntos, el Elx Club de Fútbol, el que fa 7 en 27 puntos. Por lo tanto, la U del Cira colocaría la U del Cira 37 y el Elx 29. El U del Cira colocaría en 40 puntos y el Elx se quedaría en los 27 que tiene. De moment són 37 i 29, 37 i 29, 29 per a l'Alç, 37 per a l'Alzira, més els 3 punts d'aquest partit, caiguen al costat que caiguen, 37 i 29. Un minutet portem de temps de descompte, suposa que seran 3 o 4 minutets, i és corner a favor de l'Alç. El que tu dius, 37 punts són molts punts en la divisió d'honor, molts. L'Elx, que és el que el perseguís, que és el Zat, ne té 29, doncs imagina't que li trau 8 punts. A falta de 5 partits, o 6 encara, no, Cucó? Sí, sí, sí. Bueno, pues ahí está ese córner que va a votar el Elx, última ocasión del encuentro para el conjunto ilícita, a tres tanques de cap, el balón que la puede acomodar, ahí el jugador de la Alzira no puede, el Elx acaba despejando Brian, pero el de la Alzira rebota en un jugador de l'Elx, expert per banda, y me pensé que así está ya prácticamente. Tot dit, ja estem en vora 3 minuts d'añadit. 2 minuts i mig portem ja de... 3 minuts. Sí, hi ha hagut molts canvis, hi ha hagut molts canvis. Doncs 3 minuts ja d'aquest añadit, se calcula que són 5 els minuts que ha donat l'àrbit. Per tant... 50 d'esta segona part, 95 de partit, quan disposa a treure... L'Elx des de la banda, valor que posa en dins, allí està tocant Adrià, que toca Pacadís, trau el valor ara, hi ha que pressionar ahir perquè no isca el valor en el control. Està el porter, aixita el porter ahir. Lute, aixita ahir. De nou banda. Bueno, ara ja més de donar el valor la tirem fora. Hi ha dos balons en el camp. Estepa que tira el baló així a la graderia per haver repiegat algun xiquet per ell que haver estat un poquet despistat. Falta d'educació un poquetet per part d'aquest jugador, eh? I la impotència també que té. La impotència la té que demostrar jugant al futbol, però no pega l'eixa baló de cara al públic. Molt bé, míster. Ahir ha estat aquesta pilotada que pega molt proper d'on ens serà nosaltres, però si ho hauria de pegar un xiquet o no... Ara n'hi ha que tapar-lo, Lleida. Ahir ja n'hi ha que tapar-lo perquè no... Podem haver de segon... Perquè no... Balón una altra vegada a la banda esquerra, eh? A veure... Continua jugant l'Elx, per això... En tan fàcil que ha pogut ser ficar aquest baló. El passe... El porter ho tenia davant, pràcticament. Sí, eh? Aguanta ahí tot el que pot i haurà tret des del cantó. En tan fàcil que ara ha pogut ser ficar-hi aquest baló ara, eh? Sí. Era mortal. Doncs ara puja estar el porter, eh? Ara sí que no hi ha porter ni res. Un minutet, espera que això acabi, Vicent, de 5 que ha fitxit. Bueno, jo penso que serà treure el córner i s'ha acabat el partit. Sí, sí, sí. Traure el córner i esperar a veure la xua. Ahí està. Corre con dia el míster. S'acaba l'encontre en el marcador de 2 gols a 1. Marcava
en la primera parte ese golazo de David y Boro Rivera fue el 2-1. Y en el minuto 28 David 1-1, minuto 46 era Salinas y el 2-1, minuto 47 era Boro que defendía el empate. 40 puntos que suma ya la UDEL Sirà en esta Liga de División de Honor. Es queda ahí la parte alta entre los 6 primeros, bien consolidado en la categoría, y ni habrá fútbol de División de Honor la próxima temporada también en la Ribera Alta. El resumen del míster en un minutet. Bueno, yo pensé que había visto un buen partido, ¿eh? Dos equipos que se han volcado en la portería contraria y ese lapsus de arribar en el 1-0 y enseguida rápidamente empatat el Elche, ha desempatat el Alcira y después un partido molt aguert, pero yo pensé que la victoria ha sido molt merescuda per el Alcira porque ha treballat molt, ha dominat la primera part, ha creat futbol y la segunda parte, la recta final ha patit com era normal, pero un buen partido de futbol. Una vez más, gracias a Leo por habernos acompañado. Nosotros en la portería del punto final. Espero que hagan gaudit els nostres espectadors de este grupo de televisión de València, l'Horta i la Ribera, i per la nostra part posem el punt final des del camp de Venècia amb el resultat de 2-1. Vicent, fins una altra. Efectivament, Pasqual, fins una altra. Esperem que vostès vagin disfrutar d'aquest encontre que els oferim i fins una altra. Bon dia, Pasqual. Pues esto, des del camp de Venècia, gràcies per la seva atenció i ens veiem en un altre encontre.